La vaca Connie. El dia de la natura. Havia arribat la tardor i bufaven vents molt forts que alçaven les fulles que havien caigut dels arbres i les feien volar en remolins. El vent arrossegava tota mena de coses. La Connie es va aixecar molt d'hora i va sortir a passejar pel bosc. Li encantava anar a passejar i va estar molt contenta quan va veure les seves amigues les ovelles menjant-se l'herba fresca i verda dels prats. Hola, ovelles! Però quan va arribar a la granja es va quedar molt parada. Tot estava ple de brossa. Hi havia un munt de coses escampades per terra. No havia vist mai tanta brutícia. Quina brutícia que hi ha a la granja, que deu haver passat. Normalment la granja era molt bonica i a la Connie no li va agradar veure-la tan bruta. Va anar a preguntar a les ovelles què havia passat. Bon dia, Brenda. Tu saps què ho fa que hi hagi aquest escampall de brossa avui a la granja? Està fet un desastre. Bon dia, Connie. És que avui ha fet una ventada tan forta que ha tirat a terra un cobert de la granja i el menjar que hi tenien guardat els animals s'ha escampat per tot arreu. Doncs trobo que hauríem d'avisar els nostres amics. Si ens hi posem tots junts, podrem netejar la granja i deixar-la tan neta com estava abans. Sí, ben pensat. Pots convocar tots els animals tocant la campana que hi ha dalt del graner. És clar, la vaig a tocar ara mateix perquè vinguin de seguida. D'acord, fins ara. Però la campana de la granja era molt amunt i la Connie no hi arribava. Va anar a buscar alguna cosa per pujar-hi al damunt. Va apilar 2 caixes, una taula i un barril buit i s'hi va enfilar. No era fàcil, però la Connie va pensar que era molt important avisar tots els amics perquè anessin a netejar la granja. I finalment va aconseguir arribar a la campana i la va tocar perquè la sentís tothom. Quan van sentir tocar la campana tan fort, tots els animals de la granja van anar corrents cap al graner. La campana servia per demanar ajuda, i com que tots els animals de la granja eren molt bons, de seguida van anar a veure què passava. De seguida es van reunir tots davant del graner. Què hi ha, Connie? Per què ens has avisat? Perquè us vull demanar que m'ajudeu a netejar la granja, que està molt bruta. És veritat, té raó. L'hauríem de netejar entre tots. Així tornarem a tenir la granja ben neta i polida, com sempre. Doncs amb mi no cal que hi compteu per netejar. Netejar la granja és una pèrdua de temps i és avorrit. Escolta, la granja és de tothom i tots hem d'ajudar a tenir-la ben neta i polida. M'estimo més en aprendre el sol, jo. Ostres, en Murri no ens vol ajudar, però no passa res. Segur que podrem netejar la granja sense ell. Les formigues arreplegarem tota la fruita que hi ha escampada. La podem guardar al nostre formiguer per quan arribi l'hivern. Els meus pollets i jo recollirem amb el bec totes les molles de pa que hi ha per terra. Doncs jo arreplegaré tots els taulons de fusta i els deixaré ben col·locats en piles. Sou uns amics fantàstics. Segur que entre tots de seguida tornarem a tenir la granja preciosa. I dit i fet, els animals es van posar a treballar. Per començar, van netejar la vora de l'estany. Nyam, quina poma més bona que he trobat. I aquest préssec ha de ser deliciós. Els senglars també van ajudar. Au, vinga, què feu? Hem vingut a netejar, no a menjar. I mentre la Rebeca i els seus pollets picaven les molles, la dona es va ficar a l'estany per netejar-lo.
Després de treure moltes fulles de l'aigua, en John es va asseure a reposar. Els peixos també van voler ajudar i van arreplegar totes les llaunes buides que hi havia al fons del riu. I les formiguetes van recollir bocins de menjar i se'ls van endur cap al formiguer. De mica en mica la granja va tornar a tenir l'aspecte de sempre. Ah, és fantàstic. M'encanta jeure mentre els altres es fan un tip de treballar. Què és tot això? El vent deu haver arrossegat tota aquesta brossa cap aquí mentre dormia. Hauré d'anar a buscar un altre lloc per estirar-me. Però en Murri no va veure una pela de plàtan que hi havia a terra i va relliscar. He caigut a l'estany i no m'agrada gens ni mica mullar-me. Ho veus, Murri, si n'és d'important tenir la granja neta? Tens raó, sóc un mandrós, perdoneu-me. No passa res. Què et sembla si ens dones un cop de mà? Si ens ajudes, segur que ho enllestimen un 3 i no res. Us ajudaré amb molt de gust. Netejaré les branques dels arbres, que hi tinc molta traça, ja ho veureu. Visca, aviat tindrem la granja com nova. Vinga, a treballar, que ja falta poc. Som-hi! I així tots els animals van treballar plegats per netejar la granja. Aquell vespre, quan se'n va anar a dormir, la Connie va pensar que la granja havia quedat preciosa gràcies a l'esforç de tots els seus amics i també va pensar que treballar amb els amics és una de les coses més boniques del món. Bona nit, Connie.